El malbaratament té unes dimensions enormes. El Banc d'Aliments el que fa és centrar la seva feina en la recuperació d'aliments. I després aquí el que fem és intentar gestionar el millor possible i amb la millor optimització. És a dir, són aliments que en el seu curs normal anirien a destrucció perquè no són comercialitzables, és a dir, ningú els compraria, però encara són perfectament comestibles. Per tant, aquests aliments els intentem recuperar perquè no vagin a destrucció, que la destrucció té un cost de transport i té un cost de destrucció pròpia i té un cost de contaminació del CO2. Evitem el malbaratament reaprofitant els aliments que podem. Entra al nostre web i t'expliquem com ho fem i què hi pots fer tu. Donem una segona vida als aliments. Banc dels Aliments.